la valoració del ple d'aquest 16 de novembre per part de la CUP doncs van tractar diferents temes. Per una banda, el que és el nou conveni amb el síndic de Greuges de Catalunya, un nou conveni que ve arran de l'oposició per part de la CUP i d'altres membres d'altres grups de l'oposició d'oposar-se al que era una proposta molt personal de l'alcalde, que era la creació d'un síndic de greuges local, proposta que nosaltres no veiem gens clara, ja que per una banda no estava clar quin paper tindria aquest síndic de greuges i per altra banda implicava el que era crear d'una superestructura a l'Ajuntament amb tot el que implicava a nivell de cost econòmic de cara a contractació d'aquestes figures. Una figura que no està clara, hi havia el temor doncs, que això s'acabés convertint en un càrrec de confiança encobert per part de l'alcalde Eduard Ribas. Altres qüestions que es van tocar en el ple, altres punts que es van portar, va ser el que és la modificació de crèdit per tal d'assegurar la supervivència del FIL, punt en el qual la CUP, com no pot ser d'altra manera, va votar a favor per tal de garantir la supervivència d'aquest servei que considerem que és bàsic. I, per últim, es van aportar dos altres punts, que eren dos inversions destinades a esports. Una, per una banda, és l'arranjament d'instal·lacions esportives, arranjaments que eren imprescindibles i que eren necessaris per tal de seguir assegurant la supervivència d'aquestes instal·lacions, i per altra banda un altre punt que era per una banda la creació d'una zona de workout, és a dir, d'una zona d'entrenament a l'aire lliure, proposta que la CUP portava al seu programa i que per tant vam votar-hi favorablement, així com també la creació d'un skatepark, també proposta que portàvem al programa i que per tant vam donar-hi suport, i d'altra banda hem col·laborat a partir de presentar, demostrar el que són els nostres contactes en el que és la comunitat skate d'Esparreguera per tal que sigui aquest un projecte consensuat amb la ciutadania. Aquí és on es va acabar la part de punts a dictaminar, cosa que d'altra banda mostra el que ja s'està veient al llarg d'aquest mandat, de poc dinamisme del govern de cara a presentar projectes i propostes, i vam entrar dintre el punt de mocions, en el qual es va presentar la moció en suport a l'alcaldessa de Berga, la Montserrat Venturós, una moció que va tirar endavant, va ser aprovada gràcies als vots a favor de la CUP, de Convergència i d'Esquerra, i a l'abstenció d'Iniciativa i de dos regidors del PSC. Cal dir que Iniciativa, mentre ha donat suport a nivell de xarxes socials a la crida als jutjats de la Montserrat de Venturós, a l'hora del ple això no es va veure reflexat, i per altra banda la resta de regidors del ple van votar-hi en contra. També es va votar a favor la moció presentada per la CUP en suport al regidor de Vic, el Joan Coma, i en la defensa de la moció cal remarcar que els regidors de la CUP que la van presentar van assumir el discurs que ha portat a Joan Coma a ser cridat per la Fiscalia davant de l'Audiència Nacional. També es va aprovar la moció a favor del referèndum i del procés constituent, moció que va presentar la CUP, Convergència i Esquerra a instàncies de l'Assemblea Nacional. I quan es va entrar dintre l'apartat de pregs i preguntes, per una banda es va plantejar sobre el que considerem nosaltres que és un fet greu, que és que a mes de novembre hi ha entitats com per exemple la Passió, al qual encara no han rebut aquells diners que estaven pressupostats, cosa que demostra la ineptitud de certes regidories d'aquest govern, al qual no saben com traslladar el que són pressupostos perquè arribin al seu fi. D'altra banda, també es va plantejar obrir el debat sobre la necessitat de tindre un tanatori municipal, i per últim també es va sol·licitar l'obertura de l'Ajuntament d'Esparreguera el dia 6 de desembre, en el qual els regidors de la CUP estaran treballant a l'Ajuntament.